fugir de tot. Fer un pas enrere per poder seguir endavant. Prendre's un temps de calma per veure les coses en perspectiva és tan important que a vegades se'ns oblida fer-ho. Va ser això mateix el que em va portar, com una mosca a la llum, fins a ella. Hola? Que hi ha algú? Hola? Hola? Eh! Eh!
Tranquil, no hi ha massa cobertura aquí. David, visc aquí. Eloi. Perdó, pensava que no hi vivia ningú i, clar... No passa res. Vine, t'ensenyo on són les teves coses. Les meves coses? Pots quedar-te aquí les nits que vulguis. Tens tovalloles al lavabo, raspalladents... Aquesta casa té de tot. Si necessites qualsevol cosa, fes-me un crit. Quan caus en una trampa, el primer que intentes és sortir-ne, no? Sí. El problema és quan hi caus, però no te n'adones. Sense saber com, aquell lloc es va anar transformant en casa meva. Semblava que per fi tenia algú en qui confiar, algú que no coneixia tots els errors que havia comès, però que tampoc li interessava descobrir-los. I què vols que et digui? Quan ho deixes enrere tot, l'únic que necessites és algú així. I amb el David semblava que podria començar de nou. Però només ho semblava. Eloi, l'eina. Aquesta? Sí. Vaig a dormir. Ja? Bona nit. Lentament, m'havia anat endinsant en aquella trampa. Una trampa que m'havia abraçat com una teranyina. Què fas? Marxo. He de tornar a casa. Però si això és casa teva. Mira, he estat molt bé aquests dies, però també tinc una vida allà fora. Et vindré a veure quan tingui temps. No. Tothom sap què passa quan intentes fugir d'una teranyina. Sembla que estiguis escapant,
però només fas que enfonsar-te ben al fons en allò que t'està traient la vida. Què és allò? Què m'estàs fent? És el teu talismà. Ara és teu, per sempre.